senyors, benvinguts al concert de Nadal de 2013. Cada any, des de la Regidoria de Cultura, es realitza i es prepara aquest concert amb molta cura. Enguany, per primera vegada, el concert de Nadal anirà a càrrec de l'agrupació musical La Nova, una de les dues bandes de música de la nostra localitat. Vallès de Mariola és un poble amb grans arrels musicals, i això ho demostra el gran nombre d'actes musicals que al llarg de l'any van realitzar-se. En la nit d'avui anem a presenciar un extraordinari concert amb molta ornamentació i acompanyament típic d'estos dies de festa nadalenc. Donem pas al concert. La primera part serà interpretada per la banda jove de l'agrupació musical La Nova. En primer lloc, escoltarem a Adestes Fideles. Dins de totes les nadalenques existents, trobem les nadalenques litúrgiques. I una d'elles és la que avui escoltarem, Adestes Fideles. Obra solemne en la qual la part melòdica predomina sobre el ritme. Amb tots vostès, la banda jove de l'agrupació musical La Nova, sota la direcció d'Antonio Lillo Pérez. Thank you.